Per davant, fem la primera secció mirant endavant, les segones les farem cap aquí, perquè va tot a darrere. Creuem per davant, peu esquerre, fem 1, 2, 3 i marquem una punta. Creuarem per davant amb el peu dret, girarem un quart amb l'esquerra i amb un shuffle en quart de volta girarem un quart més. Shuffle, quart de volta. Per tant, quedem oposats a la paret de les 6. Tornem-hi. Per davant, peu esquerre, 7, 8, fem 1, 2, 3 i punta, creuem, girem, shuffle cap a la dreta. Ok, fem-ho aquí, acabem de girar cap a la dreta, acabem de fer el shuffle i haurem de fer 2 shuffles més, un per davant i l'altre cap al costat, un rock i un kickball cross amb el peu esquerre. Per tant, quan acabem de fer el shuffle cap a la dreta, aquell primer, n'hi haurà un altre amb l'esquerra per davant, amb el dret per darrere, un rock i un kickball cross. Sí? Provem-ho. Per davant, peu esquerre, 1, 2, 3, punta, creuem, girem, shuffle. Un altre per davant, un altre amb la dreta, un rock per darrere i un kickball cross. Perfecte. Ok, quan acabem de fer això, fem-ho aquí una altra vegada, shuffle per davant, peu esquerre, per esquerra, amb el dret, el rock i el kick. Farem pas, toco, i un altre amb el dret, kick i creuem. Un pas i un sailor quart de volta. Pas i sailor quart de volta. Tot això estem mirant a darrere, Tornem a provar. Shuffle per davant, peu esquerre, 7, 8, shuffle amb l'esquerra, shuffle amb el dret, rock, kickball cross, pas, toco, kick, un pas, sailor, step, pas. Fins aquí, tot, des del principi. Creuem per davant i 1, 2, 3 i punta. Creuem, girem, shuffle. 2 shuffles més. Rock a darrere, kick, pas, toco, kick, pas a la dreta i sailor girant i un pas més per dret. Sí, provem una numeració. 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8, i 1, i 2, i 3, i 4, 5, 6, 7 i 8, i 1, 2, 3, i 4, 5, 6, i 7, 8. Un pas més. 1, kickball step, 2 i 3, un pas més, 4, i un rocking chair, 5, 6, 7, 8. El ball acaba aquí. Hi ha molts de passos entremig, Per tant, tornem-ho a fer des d'aquí. Hem fet el pas amb el peu dret i hem fet un sailor. Fem el sailor cap a l'esquerra, 7, 8, sailor, step, pas, kickball, pas, rock i rock. I aquí tornaríem a començar creuant per davant amb el peu esquerre. Provem-ho tot. 7, 8, pas, 2, 3, punta, creuem, girem, shuffle. 2 shuffles més. El rock a darrere i el kick. Pas, toco i kick. Un pas a la dreta i sailor. Un pas, kick, un pas més, pas, i un rock, i un rock. Leo, no vagis tan ràpid que me despistes de mi. Ok, un altre cop, numeració. 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8, 2 shuffles. 1 i 2, 3 i 4, rock 5, 6, 7 i 8, 1, 2, 3 i 4, sailors. I pas, kick, i pas, i rock davant, rock darrere. Comencem aquí. Girarem a mitja volta. 7, 8, creuem, pas darrere i punta. Girem, i 2, i xa-xa, i el rock a darrere. El kick. Pas, toco, kick. Un pas i sailor girant. 2 passos, kick. Un pas més i el rock. Comencem per davant. Davant, 2, 3 i punta. Creuem, girem, xa-xa, i rock. Kick. Pas, toco, kick. Un pas i sailor. 2 passos, un kick, un pas i el rock. Rock. I comencem. Davant, 2, 3 i punta. Girem la mitja i 3 xatxes. 2 i 3. El rock i el kick. Pas, toco i kick. Pas i sailor. I pas, kick, i pas, rock i rock. Sí? Queda clar? Fem només una paret, 2 parets seguides en numeració i posem música i hi ha un tag al final de la segona paret. Ja us ho explicaré, és molt senzill. 2 parets en numeració i posem 7, 8, 1,
2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. I 1 i 2. 4, 5, 6, 7 i 8. 1, 2, 3 i 4. Girem 5, 6 i 7, 8 i 1, 2 i 3, 4, 5, 6, 7, 8. Creuem. 2 i punta mitja, 7 i 8. 1 i 2 i roc. I 3, 4. I toco. I kick. Sailor. Pas, pas, kick. I pas, roc i roc. Aquí, això seria la segona paret. Quan acabem de fer el roc i el roc, el tac és pas, quart de volta, pas, quart de volta. Pas, quart de volta, pas, quart de volta. De manera que la tercera paret la tornem a començar a davant.